definitiva era un finançament que s'assemblava força al que es proposava en el pacte, el concert econòmic del País Basc, malgrat que amb una diferència fonamental, i és que es feia dependre de la LOFCA, de la Llei Orgànica de Finançament Autonòmic. Vull dir que nosaltres ja acceptàvem que això ens havia de concedir una llei orgànica de l'Estat i que en conseqüència, jurídicament, políticament potser és una altra cosa, però jurídicament ens ho hagués pogut treure en qualsevol moment. No? Aquest objectiu no es va aconseguir per segona vegada, havíem fracassat ja amb l'Estatut i vam fracassar també amb el pacte fiscal. No es va aconseguir aquest objectiu perquè el president Rajoy va dir que era inconstitucional. No? Això realment va ser molt decebedor perquè el president Mas no va plantejar en el president Rajoy cap llei articulada de 100 articles sobre el nou finançament, sinó que va anar a plantejar-li uns principis molt generals i li van dir que era inconstitucional, tot i que la Constitució espanyola pràcticament no regula el finançament de les comunitats autònomes. De manera que era pràcticament impossible que uns principis generals se'ls pogués titllar a tots ells d'inconstitucionals front a una Constitució que quasi no regula aquesta qüestió. No? Va ser la constatació d'un nou fracàs i de que els intents de millorar, en aquest cas el finançament, dintre d'aquesta Constitució, tal i com l'interpreta l'Estat, no hi caben les aspiracions d'una majoria, sembla una majoria dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país.